Hola, bona tarda, benvingudes, benvinguts al que és el primer acte que fem en el marc de la secció Focus, que és una nova secció que hem estrenat al Cugatenc aquesta mateixa setmana i que sempre acompanyarem d'una taula rodona d'alguna espècie d'acte. De moment, en aquest format digital, potser més endavant intentem fer-lo un híbrid entre físic i digital. Jo sóc Jordi Pasqual, sóc periodista del Cugatenc, m'encarregaré de moderar aquest acte, encara que no la veureu en pantalla, també d'agrair a la Clara Ontanyón, companya de la redacció, que està encarregant-se de tota la part més tècnica. En propers actes intentarem anar variant, per tant, no, en els propers actes de Focus potser no presentaré jo, sinó que ho farà ella. A més, ens acompanyen tres persones, ja heu vist la gent que esteu connectada, per a parlar de mobilitat en clau de sostenibilitat, que és el tema que hem tractat en aquest focus i que avui li afegim també aquesta mirada feminista que potser en els articles que hem publicat des del dilluns no hem pogut desenvolupar tant. Comencen les presentacions, després faré un petit incís de com anirà tot plegat, però així també, per si tenim algun problema tècnic, el podem resoldre sobre la marxa, encara que hem fet proves prèvies. Comencem amb la Sara Ortiz. Ella és membre del col·lectiu Punt 6, especialitzat en urbanisme feminista i que també ha treballat molt en temes de mobilitat. Sara, benvinguda i gràcies per haver acceptat la invitació. Ara, no apareixies, ara sí. Hola a tothom. Sara? Bé. Gràcies. També ens acompanya el Martí Rius. Ell és membre, i ara t'ho preguntaré, assemblea o associació? Perquè ho hem trobat de les dues maneres, de promoció del transport públic. Gràcies, bueno, Martí. De fet, bueno, ens diem assemblea per la promoció del transport públic, podria ser associació també. De fet, som la delegació local de l'Associació per la Promoció del Transport Públic, que actua amb caràcter de Catalunya, i bueno, realment som l'assemblea. Molt bé, gràcies, Martí. I també ens acompanya l'Alba Gordó. Ella és comissionada per l'emergència climàtica a l'Ajuntament de Sant Cugat. Gràcies, Alba, per estar amb nosaltres. Ai, perdó. Ah, no et veiem, ni et sentim ara. Gràcies a vosaltres per convidar-nos i bona tarda. Doncs, com deia, faig un petit incís per explicar què és això de Focus i entrem en matèria. Focus és una secció que, de fet, naix de la voluntat participativa que té el Cugatenc, que és un diari assembleari. Tenim una assemblea anual i una comissió de gestió que es reuneix mensualment, que, de fet, és oberta. Per tant, aprofite per a dir que ens reunim cada tercer dimecres de mes a les 6 de la tarda cal temerari. Qualsevol persona que ens estiga veient i que vulgui aportar coses ho pot fer. I és d'aquí d'on naix la voluntat de que aquesta mirada de tractar temes a fons que tenim en el Cugatenc ja de per se, transformar-la en una secció que servisca per a que durant uns dies puguem tractar un tema des de diversos punts de vista. I que sempre acompanyarem, com deia al principi, d'un acte que avui té aquesta forma de taula rodona. Per tant, un agraïment també a totes les persones que estan implicades en els espais de participació del diari i també a totes les persones subscrites, perquè de fet aquest diari sobretot viu gràcies a les subscripcions i per tant, si això que veieu avui, el que heu vist durant tota la setmana, el que heu anat veient al llarg del temps vos agrada, fer el pas de subscripció és molt important per a nosaltres perquè és la nostra forma de poder seguir treballant. Un cop fet això, només per explicar ràpidament com anirà l'acte, tenim el compromís de no fer-lo excessivament llarg, acabar a les 8. Hem previst uns quants temes, però que intentarem no tractar com a bloc, sinó que la conversa vagi fluint. De fet, quan menys parli jo, millor. I sí que deixarem al final un petit espai per a que les persones que ens esteu veient pugueu posar-nos comentaris al chat del YouTube. I si són preguntes o reflexions que doni peu a poder seguir parlant una mica més enllà dels temes que havíem previst, doncs endavant. Així que ara sí, feta presentació ràpida i concisa, anem per feina. Un dels temes, i comença amb l'Alba Gordó com a representant municipal, no, l'Ajuntament, un dels temes que volíem tractar és com aquests canvis en la mobilitat, en clau de sostenibilitat, que estan vivint moltes ciutats i també Sant Cugat, en els seus corresponents debats també, s'encaixen amb aquella mobilitat que supera amb escreix el municipi, que de vegades està recollida en altres plans d'altres administracions, de competències diferents, i al final hem d'aconseguir tindre una mobilitat local que no sigui contradictòria amb la mobilitat que no depèn d'un ajuntament. Això com vos ho feu? Per a que l'ajuntament
primer no es contradiga, després fins i tot pugui ser motor de canvi perquè les altres administracions també facin aquest camí. Aquí hi ha diversos espais de coordinació, no? El Consell Comarcal és un, però llavors també amb Ferrocarrils doncs, també tenim via directa, no? Per tant, en territori i tot el que té a veure doncs, amb tot el tema també de qualitat ambiental, que és un tema doncs, que també afecta les ciutats més grans del país, doncs també hi ha un espai de treball conjunt, també doncs, no? Totes aquestes ciutats que tenen també a l'eix de la B30, també tenim espai de coordinació, etcètera. Certament hi ha diversos espais de coordinació, però jo també volia fer un èmfasi no, en una cosa que ha passat aquest darrer any i que és el que ha tingut més impacte en la mobilitat, sobretot interterritorial, no? I entre diverses ciutats, de la no mobilitat. No? O sigui, el que hem descobert arrel de la pandèmia, que hi havia molts d'aquests recorreguts, dels viatges que fèiem fins ara, moltes de les persones de la nostra ciutat doncs, feien cada dia altres ciutats del territori, no? Molts viatges que a hores d'ara són difícils de fer en transport públic i que hem descobert que potser no cal fer-ne tants. No? I això és una cosa, quan parlem de mobilitat, és important també de parlar de la no mobilitat, que és una cosa de la que de vegades ens oblidem i que és, i jo crec que és la gran revolució no? que ens ha portat aquesta Covid-19. Salta el Martí per a preguntar-li a ell des de la part més, bueno, més activista, no? El que suposa tindre una assemblea, com veu si això realment està funcionant, no? Aquest encaix entre administracions i si precisament això que ara mateix comentava l'Alba s'està entenent a nivell d'administracions públiques, que la gent no necessàriament s'ha de moure. No, no sé, diguem, no puc parlar per les administracions públiques. No? Jo crec que en general... És a dir, jo crec que hi ha cada cop més la percepció de que el transport públic, sobretot, que és la part que conec més, s'ha de tractar com una xarxa i a poc es van fent passos no?, cap aquí. Però, i de fet, crec que l'àrea metropolitana ara tindrà un paper, per exemple, en el cas de Sant Cugat, ara l'àrea metropolitana passa a ser la titular del servei de transport públic i tindrà potestat doncs, per poder decidir en aquest cas, per exemple, la nova xarxa, amb uns criteris que abans eren purament locals i ara poden ser doncs, amb un interès més metropolità. No? O sigui, jo crec que sí que hi ha a poc un interès de l'administració en crear una xarxa que tingui coherència a nivell metropolità o de país més que només a nivell local. No? Permet-me que faci un incís i de seguida passem amb Sara. En un dels articles que hem publicat aquesta setmana, de fet parlant amb diversos actors, ecologistes, empresarials, ens explicaven que en aquest intent d'encaix el que ens trobem és que hi ha molts plans que de vegades són contradictoris entre ells, promeses que no s'apliquen. En el cas del Vallès, una zona que és metropolitana però una zona que no. I per tant, tot això són bueno, complicacions per a realment fer una mobilitat realment ben enxarxada, no? Sí, realment l'instrument del que seria els plans de mobilitat són realment complicats. I a més, bueno, la meva opinió personal és que moltes vegades aquests plans es basen molt en quina infraestructura s'ha de fer i no en quin servei es vol oferir, diguem. No? Sí, jo crec que segurament aquí en el futur, si es vol fer realment bé, s'ha de fer d'una altra manera. No? És a dir, bàsicament tenim una superposició de molts plans a nivell metropolità, a nivell de Catalunya, a nivell del Vallès, a nivell local. Entre ells, amb prou feines es parlen moltes vegades, diuen coses diferents i són incapaços de donar una visió global. No? Sí, és com si en una empresa els diferents departaments que fan les coses no parlessin mai entre ells. No? Doncs segurament no funcionaria. Sí, és cert, és un àrea que segurament s'hauria de millorar o canviar en el futur. I passa a la Sara, que evidentment si vols dir alguna cosa concreta sobre aquest encaix endavant, però sobretot t'hem convidat per aportar aquesta mirada del que esteu treballant des de Col·lectiu.6, no? Que és la mirada feminista sobre la mobilitat, també sobre l'urbanisme, avui parlem de mobilitat en qualsevol cas. I el primer que volia preguntar-te és què suposa, és a dir, quin repte té l'administració, què han de fer per a poder dir que han tingut en compte la mirada feminista en la previsió de polítiques públiques de mobilitat. Puc afegir el debat d'abans i ara... No, perquè ja que és un debat, jo penso que també la mirada feminista el que aporta és pensar la mobilitat en la seva complexitat i en la seva diversitat.
tant amb temes de gènere com amb altres temes, com la classe social, l'origen, etc. I penso que el debat de que ara hi ha menys mobilitat s'ha de matisar. ¿Vale? Hi ha un percentatge de la població que es mou menys, sobretot la classe mitjana, amb certs privilegis, que pot teletreballar des de casa i que pot no anar al seu lloc de treball. Però hi ha una quantitat de persones, un percentatge també molt important, que no s'han deixat de moure, ni durant la pandèmia ni ara. No? I veiem com també s'estan començant a recuperar doncs, volums del transport públic. No? Llavors, això també és important matisar-ho per tampoc donar el fals missatge de que el transport públic no és necessari. Continua sent necessari per sectors de població que no tenen una altra manera de moure's i que continuen anant a feines tant de primera línia com poden ser vinculades amb el sistema sanitari com altres de més mal pagades o més invisibilitzades com és tot el tema serveis, no? De treballar també en fàbriques, en polígons industrials, de treballar com a cuidadores, etcètera. Val? Llavors, afegit a aquest debat, no? Què és el que aportem? Bueno, doncs nosaltres hem après, no, de moltes dones que durant dècades han estat treballant per incorporar una mirada feminista al tema de l'urbanisme i de la mobilitat per visibilitzar que la mobilitat és diversa i complexa, com he dit abans, i que les persones ens movem per diferents factors. Vivim encara en un territori que la majoria de decisions sobre mobilitat i sobre transport públic l'ha fet en relació a la mobilitat mal anomenada ocupacional o obligada, sent aquesta la d'anar per feina o per estudis. Aquesta mobilitat, si mirem dades de l'IMF, representa al voltant d'un 30%, no és ni la mobilitat majoritària. I quan mirem dades per gènere, veiem que la mobilitat de les dones majoritàriament és per fer aquella mobilitat mal anomenada personal, d'acord? Que no s'hauria de dir personal, sinó és la mobilitat desenvolupada per motius de cura o vinculades a l'esfera domèstica no pagada, és a dir, d'acompanyar a persones a l'escola, a persones grans, d'anar a tasques més de compres quotidianes, etc. Llavors, el que fa la mirada feminista és visibilitzar que la mobilitat és diversa i que també hem de respondre amb aquesta mobilitat de cures i amb altres tipus de mobilitats i no només a la mobilitat per raons d'estudi i de feina, i que també la mobilitat és complexa en el sentit de que les persones no sempre ens movem soles. Moltes vegades ens movem acompanyades i fins ara hem pensat en un model de mobilitat d'un individu, moltes vegades un home que va de casa a la feina i que es mou sol i que fa viatges unidireccionals, quan la mobilitat moltes vegades el que fa és entrellaçar viatges i activitats, no? I això, doncs, tot i que fa dècades que es diu, encara les polítiques de mobilitat i la xarxa de transport no respon amb això. Això seria un tema, i molt breument, i després deixo pas a la resta, ja en parlarem més. El segon és ampliar el tema de què entenem per seguretat vial a la mobilitat. La seguretat vial s'ha centrat molt en temes de sinistralitat i no s'ha mirat fins ara, molt recentment, que s'està fent la primera enquesta de transport públic sobre aquest tema, com impacta les violències masclistes també a la mobilitat de les dones, d'acord? O com les percepcions de seguretat també limiten la mobilitat de les persones i, en particular, de les dones per por a certes situacions i, en particular, a violències masclistes. I el tercer àmbit que porta el feminisme a l'àmbit de la mobilitat és visibilitzar que és un àmbit molt masculinitzat, molt sectorialitzat també, d'un particular tipus de coneixement vinculat a l'enginyeria, i que hem d'incrementar el nombre de dones que treballen en l'àmbit de la mobilitat i també que estan en posicions de decisió i de direcció perquè també es canviïn les mobilitats. Perquè si les dones no hi són, també no es parlen de certs temes. I, bueno, això són com els tres temes que es treballen des del feminisme. Endavant a anar parlant entre vosaltres. Sí, sí, sí. Veig que teniu el micro. Ara Sara t'anava a dir, escolta, m'has tret totes les paraules de la boca, de fet. Bueno, la veritat és que és molt realment interessant, eh? Diguem, des del punt de vista de l'Associació per la Promoció del Transport Públic, quan ens vam crear el 2016, el que vam detectar és que la xarxa d'autobusos de Sant Cugat actual és realment un espagueti,
diguem, és un desastre i això, diguem, no ho dic jo, ho han dit diferents regidors de mobilitat. Ho diem tots, Sí, llavors, però no passa res, és un procés normal que els hi passa a moltes ciutats, no? On basta... Ara faig un petit incís, no? Ciutats on l'equip de govern moltes vegades està molt atent a les peticions dels ciutadans, curiosament això acaba derivant en una mala xarxa de transport públic, no? Perquè si cadascú que truca a l'Ajuntament demanant que l'autobús passi per casa seva, l'Ajuntament li diu que sí, acabes amb un plat d'espaguetis, val? I en aquest cas, en el cas de Sant Cugat, sé d'alguns casos que van passar i sé la persona que va trucar i sé que li van dir que sí, diguem, no? Llavors, diguem, cada cop que això ha passat, doncs s'han creat més línies, branques i subbranques i al final no s'entén. Però tornant al fil, nosaltres el que vam detectar és la necessitat de crear una nova xarxa i, de fet, hem fet diverses propostes i hem anat iterant, però no ha sigut fins a, precisament en ocasió d'aquest debat que quan vaig començar a llegir, a formar i llegir tots aquests aspectes que comenta Sara, realment m'he adonat que no havíem tingut en compte explícitament moltes d'aquestes coses, no? I és molt important, no? Perquè, bueno, realment hi ha... sobretot com a eina per poder contemplar la gran diversitat d'usuaris que hi ha, no?, en el transport públic. I, bueno, en aquest cas, de tots els que vam participar érem homes, no? Llavors, bueno, això és segurament que les properes iteracions tindrem en compte, doncs, molts d'aquests aspectes, no? Ah, jo encara, hi ha un parell de coses, que també, no?, jo m'adono que trobo a faltar, no? La primera és que, a part de que les persones ens movem, no només es mou una persona, sinó que ens acostumem a moure en grups, però a més que acostumem a portar coses també les persones, eh? Sobretot les dones portem coses i és important ser conscient que aquesta mobilitat ha de recollir i ha de poder incloure, doncs, aquestes coses com s'han de portar, no? Aquestes coses poden ser carros, poden ser infants, no?, amb carrets, poden ser cada vegada més també bicicletes i, per tant, objectes més grossos, pot ser la compra, pot ser moltíssimes coses. Fins ara, les persones que havien dissenyat, no?, gran part d'aquestes xarxes potser no portaven, no? I això també ens costa, no? Ens trobem com els ferrocarrils, ens costa de cop i volta, doncs, si hi ha dues bicicletes, doncs ja no n'hi cap més, cosa que, clar, no? És fàcil que n'hi hagi més de dues, ja no parlem del tema de carros, dels temes de com les persones amb mobilitat reduïda, etcètera, doncs totes les dificultats que tenen per accedir sobretot a la línia de Renfe, a molts dels autobusos, etcètera. Hi ha un altre tema també, parlant de violències, que ens trobem a les ciutats i que també en parlem poc perquè hi ha poca gent que les pateixi, no? Que són les violències específiques que pateixen aquelles persones que es desplacen en bicicleta. Evidentment, si són dones, no?, són molt menys aquestes violències, però les persones que es desplacen en bicicleta pateixen una violència específica, que és sobretot per part de les persones que condueixen cotxes, no?, perquè consideren, doncs, que se senten constantment atacats, que la gent que va en bicicleta hi ha una consciència com que tot ho fan malament, mai no compleixen les lleis prou, no?, etcètera, perquè, sobretot perquè tampoc tenen espai, no?, tenen, clar, aleshores, hi ha aquí sempre una disputa. I és una problemàtica important perquè, sobretot, si parlem de mobilitat sostenible, no? Volem parlar també de societats emancipades, de jovent emancipat, de que els infants, doncs, també tinguin més capacitat de desplaçar-se per aquestes ciutats segures, no? Aquesta manca de concepte de seguretat també només enfocat en el tema de sinistralitat i no entès d'una manera, doncs, molt més democratitzadora dels espais, no? Que siguin uns espais en què els infants s'hi puguin, bueno, hi puguin estar sense haver de patir per la seva vida, no? Sense que els seus pares estiguin, diguem-ne, constantment patint per la seva integritat física. Bueno, doncs tots aquests elements, certament, no s'han posat gaire sobre la taula fins ara. I posar-los és, bueno, quan es posen, un es troba moltíssimes reticències, no? Perquè hi ha un fet imparant, no?, que és aquest, bueno, que és tot el tema del cotxe. Jo, en aquest sentit, he vist, Sara, que aquest dilluns vau fer una bicirruta feminista i volia preguntar-te per aquesta experiència, perquè crec que va bastant en la línia del que just ara explicava l'Alba, no?
Sí, bueno, en relació amb el que explicava l'Alba, nosaltres ja portem 2 anys que estem fent un estudi longitudinal a la ciutat de Barcelona, perquè bueno, és a partir de la subvenció de l'Ajuntament de Barcelona, sobre la mobilitat ciclista des d'aquesta perspectiva feminista. No? Ens vam centrar en Barcelona, però segurament que anéssim a altres territoris de Catalunya seria el mateix. Ens trobàvem i d'alguna manera estàvem com una mica indignades que, al igual que molts altres temes de mobilitat, no? La mobilitat ciclista no estava analitzada ni diagnosticada des d'una perspectiva de gènere, però algo tan senzill com que no teníem dades a la ciutat de Barcelona segregades per sexe, per quantes persones, dones i homes utilitzen la bicicleta, inclús fins fa molt poc és una dada que no està disponible pel servei de bicicleta pública compartida, que és el Bici, d'acord? Sense dades, sense diagnosis, no es pot planificar. Vull dir, i si estem planificant, no ho estem fent bé, perquè tornem a estar planificant amb aquest imaginari de quin és el perfil, no?, de persona que va en bicicleta. Si tu mires el perfil del baròmetre de la bicicleta de Catalunya, et mira el perfil, no?, que és un home jove, d'entre 30 i pico anys, etc. Però no ens podem quedar només amb això, no? Si volem caminar cap a mobilitats més sostenibles, hem de veure com avancem cap a territoris que la bicicleta la poden agafar els joves, la gent gran, les dones amb infants i les persones amb diversitat funcional. I, de fet, els llocs i ciutats on hi ha més ús de la bicicleta, veus una diversitat de persones que l'utilitzen. Llavors, la biciruta que vam fer diumenge s'emmarcava dintre de l'estudi. Hem fet una enquesta en el 2019 i el 2020 que recollia dades de dones i persones no binàries que van a bicicleta o no van en bicicleta a Barcelona i per què no hi van. I sempre ho complementem amb dades qualitatives. Llavors, aquest any ho vam fer amb una biciruta on van participar un grup de dones i vam anar a conèixer les connexions metropolitanes cap a la banda del Besòs. I, bueno, evidentment, si parlem de connexions metropolitanes, també sé que el dissabte, no?, va haver una marxa ciclista també per Vallvidrera, no?, diguem, pels túnels. Evidentment, Sant Cugat està molt pròxim, no només de Barcelona, sinó d'altres municipis veïns, i en bicicleta seria un recorregut, entre cometes, ràpid de fer, no? És qüestió de dotar-lo d'infraestructura, de normativa i d'elements, no?, de planificació que puguin acompanyar aquest tipus de mobilitat. I, bueno, aquest estudi el que fa és això, ampliar informació, mirades i visibilitzar alguns temes. Sí, a les persones ciclistes reben molt d'assetjament viari, però, per exemple, l'estudi que hem realitzat aquests 2 anys demostra que les dones rebem assetjament viari pel fet de ser dones, d'acord? I un tipus d'assetjament viari que els homes no reben, perquè, bueno, per fet per ser dones, perquè vivim en una societat encara és molt masclista, doncs les dones perceben que reben inclús situacions de quasi accidents, que això ja hi ha dades en altres ciutats i en altres països, on les dones pateixen més el que se'n diu quasi accidents que els homes, d'acord? I això té un component de gènere i això és molt greu perquè és un tipus de violència en què una persona que condueix un cotxe, una moto, es vegi, o sigui, amb la capacitat de poder, no, xocar amb una bici que sigui portada amb una dona. No? I llavors, aquests estudis són el que mostren, no? Aquests tipus de problemàtiques que són diferenciades per gènere. Pensava que el Martí volia parlar, li havia vist desconnectat. No, cap problema. Sobre una cosa que has fet referència, Sara, m'ha recordat a una, no sé si dir-li anècdota, però una cosa que va passar en Sant Cugat, perquè has dit, hem de tindre en compte que la mobilitat en bicicleta la poden fer gent jove, gent gran, homes, dones, infants, no? I recorda que quan en Sant Cugat es va aplicar l'anella verda i va haver al principi molt debat a propòsit, en una audiència pública, de fet, va ser curiosa perquè va ser una audiència pública que teníem una part del públic a favor de l'anella verda demanant anar més enllà del que s'havia fet, no? I millorar la connectivitat i moltes altres mesures. I una altra part que era en contra de l'anella verda perquè, bueno, doncs, hi ha arguments diversos, des de comerços fins a l'ús que se'n feia. Bueno, el col·lapse de cotxes que podia suposar eliminar un carril en alguna zona. I una persona va acudir en un cartell que posava la gent gran no va en bici o no pot anar en bici o alguna cosa així. Clar, això immediatament, quan va aparèixer en el Twitter, ja va ser la festa, no? Perquè el Twitter ja sabem com és.
Però realment mostra un poc la idea aquesta, no? De que hi ha alguns transports que és només per alguna gent. I no sé fins a quin punt això ens limita, ens autolimita fins i tot, no? De dir, això no és el meu transport. Però és que és evident, perdó, no sé si puc intervenir, però és que sí, clar, i tant, i tant. És molt agressiu, hores d'ara, al món. És a dir, un ha de ser molt militant per anar en bicicleta, a hores d'ara, no? Si tens una certa edat, si tens algun problemes, no ho sé, d'ossis, el que sigui, no? Doncs, evidentment, serà molt més complicat per tu anar en bicicleta perquè l'entorn és molt poc, no? És molt poc procliu a acceptar que la gent vagi en bicicleta. Si, no? En aquelles ciutats on és més normal anar en bicicleta, on està molt més normalitzat, són ciutats que estan molt més pacificades, són ciutats, i Sant Cugat és una de les ciutats pacificades del nostre entorn, però en tot cas, són ciutats que encara estan molt més pacificades, on hi ha una consciència col·lectiva, diguem-ne, molt diferent en què no hi ha aquesta agressivitat, no és tal contra les bicicletes, etc. Per tant, aquí al final, les dues coses han d'avançar en paral·lel, no? Mesura que hi hagi més carril bicicleta, mesura que hi hagi més bicicletes als carrers, a mesura que aquests carrers siguin més pacificats, a mesura que aquesta consciència col·lectiva de respectar els ciclistes estigui més instaurat, els ciclistes, els veïns de tothom, estigui més instal·lada, també serà més fàcil que aquelles persones aquí, a priori, doncs potser fa molts anys que no van en bicicleta, potser no saben anar en bicicleta, doncs potser se sentiran més segures per emprendre-ho, no, això? Sí, també hi ha un altre aspecte, que la mobilitat és molt un tema d'hàbits, no? Llavors, fa falta un temps perquè, diguem, la gent no, o molta gent no decideix d'un dia a l'altre agafar el transport públic o la bicicleta. Típicament això passa moltes vegades quan hi ha algun canvi a la vida d'algú, no? No sé, passes d'estudiar a treballar o passes de ser nen a ser jove o passes d'una etapa a la vida on tens molta necessitat de... Vas amb el temps molt just perquè has de tenir cura, per exemple, dels fills en una etapa que tens més temps, no? I típicament amb aquests canvis de la vida és quan la gent es planteja moltes vegades quina ha de ser la seva propera mobilitat, no? Llavors, diguem, no passa de cop, no? I jo crec que molta gent gran de Sant Cugat precisament s'ha socialitzat amb una mobilitat on anaven amb cotxe sempre, no? I era el mitjà de transport, diguem... No, l'estàndard, diguem, no? El que l'administració treballava sempre perquè funcionés bé, no? Llavors, jo crec que aquesta foto anirà canviant amb els anys, a mesura, doncs, que o els que anem amb bici els fem grans o hi hagi gent que vagi canviant de ser pare a ser més gran, doncs, a mesura que hi hagi més mesures, doncs, això anirà passant a poc, no? També es nota amb la gent jove, no? Ara em fa gràcia a vegades veure per Sant Cugat nois joves que poden tenir 13 o 14 o 15 anys fent voltes pel poble, que una mica rotllo Verano Azul, no? Que això, diguem, jo no ho veia gaire abans. Abans era més el que comentava la Sara, no? El típic home, 30, 40 anys, no? I ara comences a veure els nens fent voltes sols i dius, bueno, alguna cosa està canviant, no? Jo només hi puc afegir també que quan parlem de mobilitat és important, no? No desvincular-ho de que la mobilitat d'un territori, d'una ciutat, d'una comarca també està molt vinculada a com s'ha planificat, no? A la planificació territorial i urbana, no? I clar, segurament a Sant Cugat, no? Per lo que coneixem, les feines que hem arribat a fer a Sant Cugat, no? També hi ha diversitat depenent de quin barri vius, no? Tot i que teniu una connexió increïble amb els municipis del voltant a través de Ferrocarrils de Catalunya, per exemple, i que hi hauria moltes possibilitats d'altres tipus de mobilitats en bicicleta, inclús a peu, no? Teniu barris, no? On la seva planificació s'ha pensat en barris totalment de casa unifamiliar amb el cotxe, no? Llavors, que és molt més complicat, no? Canviar les dinàmiques de mobilitat en aquests tipus de territoris, que ho pot ser, per exemple, com en un centre de Sant Cugat, no? O on el nucli o no, o els barris del voltant del nucli, doncs tenen uns usos més mixes, no? O sigui, hi ha diversitat de models d'habitatge, hi ha serveis, no? Hi ha comerç, hi ha equipaments, no? Que, en canvi, te vas amb un model més d'urbanitzacions, no? I allà és on hi ha el gran problema de la mobilitat, no? I diferenciar, no, el model en urbanitzacions al model que pot ser en zones més rurals, que ja és un altre tema, no? Només volia apuntar això, que això també és una dificultat. En la línia segurament aquí... Digues. No.
Ara, el que apuntaves, Martí, no? Que també dius que cada vegada hi ha més joves, no? Adolescents que utilitzen la bicicleta, no? Jo crec que és important també aquesta visió de les persones que no tenen el carnet de conduir, que és una cosa que sembla que s'ha ignorat totalment, no? Perquè era com una cosa que, no? 18 anys carnet de conduir, per tant, tothom ha de tenir carnet de conduir i els que no en tenen és perquè no ens interessen, no? Diguem-ne, la mobilitat dels més joves o de les persones que no vulguin conduir o que no d'allò, no ens interessa. Crec que això també, aquí hi ha un espai per créixer molt, molt i molt interessant, no tant amb transport públic com amb aquesta mobilitat més activa, no? La possibilitat, diguem-ne, l'autonomia que dona, ara no entrarem amb la bicicleta, amb els vehicles de mobilitat personal, el que sigui, tot això, l'autonomia que dona amb aquests joves, a les persones que no tenen carnet de conduir, diguem-ne, a tothom, i les persones que en tenen però que no van amb cotxe, diguem-ne, sempre, no? Això crec que dona també moltíssim, que és un tema que potser no m'ha explotat prou, no? És a dir, els joves, la capacitat que tenen, els grans, o sigui, absolutament aquí tothom es pot sumar fins i tot d'aquests barris més llunyans, no? Que apuntàveu, ostres, per llunyans que siguin, estan a 10 minuts del centre amb bicicleta. El que està més lluny, que des de les Planes jo he baixat en menys de 20 minuts, diguem-ne, no? Per tant, crec que aquest component d'autonomia, aquest component de llibertat, sobretot amb aquestes edats, no? Que encara no hem conegut altres coses, perquè dèieu, de com s'han socialitzat, etc. Crec que també és molt, molt potent. Sí, de fet, bueno, amb aquestes edats hi ha moltes edats, de fet, vull dir, no és tampoc... Sí que és cert que a vegades hi ha, bueno, que comentava abans, no? Una franja d'edat més central a la vida, on igual vas, tens poc temps i perquè has de cuidar nens, has d'anar cap aquí, has d'anar cap allà, i a més has de portar, diguem, sempre vas, pràcticament sempre vas com acompanyant, no? O acompanyant, diguem, no? I és una edat més, diguem, més procliu a l'ús del cotxe, però també hi ha moltes famílies que tenen o no tenen cotxe o tenen un cotxe i no per un tema econòmic, sinó perquè hi ha, sobretot, per exemple, si vius al centre, hi ha moltes famílies que tenen un sol cotxe perquè poden cobrir una part molt important de la mobilitat, doncs, a través del transport públic, la bicicleta, anar a peu, no? O sigui, jo crec que, diguem, si hagués de... almenys, diguem, com a assemblea, una de les motivacions principals pel tema del transport públic és precisament un tema de qualitat de vida, un tema de llibertat, d'igualtat d'oportunitats, no? Després també hi ha la part, diguem, d'ecologia, no? Però jo crec que la part més social, d'equilibri territorial, és, almenys jo crec que és la que ens crida més l'atenció, no? Jo sí que puc afegir aquí l'apunt de gènere, això també matitzar-ho, no? O sigui, també per trencar amb el mite, no? Que quan tenim criatures la gent depenem més del cotxe. És veritat que, desafortunadament, no? amb els anys, el gap que hi havia entre el nombre de dones usuàries de cotxe i d'homes s'ha anat reduint, sí que és important matisar que la major part d'usuaris de cotxe continuen sent homes, no? I això la Carme Miralles, que és geògrafa, catedràtica de Geografia de l'Autònoma i que per moltes dècades ha estudiat el tema de la mobilitat en perspectiva de gènere, en alguns dels últims seus estudis demostra que inclús amb aquestes franges d'edat on sembla que les dones hauríem de dependre més del cotxe perquè anem acompanyant a criatures i enllaçant diferents activitats, és en aquestes franges d'edat on els homes són els que realment fan més ús del cotxe, no? I ella, en un dels articles que publica, arriba a la conclusió que moltes vegades és una qüestió de privilegi de gènere, no tant de necessitat, val? Perquè quan es fan, estàs amb edats també reproductives, no? I de cura de canalla, moltes vegades la teva vida quotidiana passa en un entorn pròxim al lloc on te vius. Llavors et desplaces entre casa, l'escola, el mercat, els comerços, la biblioteca, etcètera, etcètera, moltes vegades a peu i amb un radi de proximitat de casa molt proper, no? Que no cal a vegades ni agafar transport públic, no? Que es pot fer a peu. Llavors, això també és important de matisar, no? De que inclús en diferents etapes de la vida, moltes vegades l'ús del cotxe ve per aquest privilegi que s'ha donat també a les ciutats i aquest privilegi que s'ha donat a la planificació en donar més espai al cotxe, tant a través de polítiques públiques, no? Que no pot ser que en ciutats com les que estem a Catalunya, no? Sobretot ciutats que són caps de comarca, que hi ha molta,
bueno, usos mixtes, no? I que moltes distàncies es poden fer a peu, que la gent depengui del cotxe. Per què? Perquè facilitem l'ús del cotxe. Bueno, clar, perquè, diem, jo sí que, a veure, diem, dit les discrepàncies que vas, podem tenir l'Ajuntament des de les associacions, però jo crec que sí que, si mires les polítiques de mobilitat en els últims 10 anys, al llarg de diferents grups de govern, si mires l'activitat del Departament de Mobilitat, jo diria que, no sé, potser el 70-80% de les activitats han estat destinades a la bicicleta o a la mobilitat sostenible. Recordo poques activitats, poques accions per facilitar l'ús del cotxe, per facilitar l'aparcament, per facilitar la fluïdesa, no? Que és una mica era l'estàndard de fa 20 anys, no? Bueno, després, a vegades, amb les prioritats podem no estar-hi d'acord. Però jo crec que si segueix aquesta línia on la inversió, l'espai públic, a poc a poc es va destinant, doncs, als mitjans que no són motoritzats, s'hauria d'anar veient aquest canvi, no? I, d'alguna manera, aquest tipus de polítiques, o d'alguna manera, penso que deslegitimen aquest ús tan intensiu del cotxe, no? O sigui, d'alguna manera no s'està donant... És com un missatge de que això és alguna cosa que algun dia s'acabarà, no? O s'anirà restringint, o que el cotxe serà un invitat, però no serà el rei, no, de la festa. Tant de bo. A mi em casta encara de creure per això, eh? Però bueno. Bueno, sí. Crec que també és una política, depèn dels municipis. I potser hi ha municipis que ho tenen més clar, però hi ha municipis on hi ha molta reticència. Sí, sí, no. Jo en aquest cas estic parlant de Sant Cugat, eh? Però, a veure, certament te'n vas, no sé, municipis, no cal anar gaire lluny, diguem, els municipis més propers a Sant Cugat, exceptuant Barcelona, doncs clarament allò, diguem, les ciutats són llocs per aparcar el cotxe i per moure's amb cotxe, no? I sí que hi ha algun carril bici, però gairebé no el veus, no? El que passa és que fora bo que aquestes ciutats... si pogués també, no? És a dir, que poguéssim fer aquesta xarxa ciclable entre totes les ciutats del país, no? I perquè, sobretot, jo potser no sé si totes, però sí que aquesta àrea metropolitana, que som unes ciutats doncs, que estem molt a prop les unes de l'altra, el cas de Sant Cugat i Barcelona és paradigmàtic, no? No sé si estem a 12 quilòmetres, no? Segons com ho mesuris, i tanmateix voler-t'hi plantar d'una manera que no sigui o bé amb el tren, que certament doncs, sí que té un accés molt ràpid, però amb mobilitat activa és complicadíssim. Diguem-ne que si has d'anar-hi caminant, estàs ben bé 3 hores i per anar en bicicleta també has de pujar primer de tot fins al Tibidabo i després, no? En tot cas, ja agafar una mica d'aire i enfilar la baixada, no? Però que això demostra molt, no? També doncs, que certament estem una mica lluny de poder fer aquesta mobilitat més del dia a dia, aquesta mobilitat més de proximitat, que al cap i a la fi em sembla que és la que ens involucra més, si més no totes les dones, i cada vegada més, no, unes societats que potser cada vegada més tenen tendència potser a moure's, no sé si menys, però sí menys quilòmetres, no sé si m'explico. Mm-hmm. Menys distància. Volia aprofitar, havia dit que al final de l'acte introduiríem algun dels temes que estan sortint pel xat, però crec que hi ha alguns que són molt adients ara mateix i potser està bé anar a introduir-lo sobre la marxa. El primer és el que acabem d'introduir ara, gràcies Clara, per cert, que estàs allà punxant els comentaris, que és aquest de l'Assemblea de la Bici, no? que fa una reflexió en el que en una enquesta que vam fer, el 74% de les noies deien que bueno, quan anàvem per carrers solitaris ens sentíem més segures anant en bici que a peu. I ara introduïm l'altre, si pot ser, que aquest, de fet, i el dirigim directament a la Sara per a que responga, no? Que diu que és barrejar peres amb pomes quan feia referència al model territorial de Sant Cugat, perquè, bueno, per això, perquè teixint una xarxa de bici segura no necessàriament es fomenta el cotxe i si és segura, doncs ja... Sí, crec que no barrejo peres amb pomes. Crec que la xarxa actualment no hi és de bicicletes. Ojalà es construïssin urbanitzacions amb grans carrils per bicicleta i grans voreres en comptes de grans calçades per cotxes, però... I per aparcar-los, però crec que estem lluny d'això, no? Quan es pensen en barris residencials i unifamiliars, però, no ha sigut aquest model. No ha sigut. El que passa és que jo crec que sí que, diguem, dintre dels temes pendents a l'Ajuntament i que tampoc haurien de costar molt,
és a donar connectivitats en bicicleta de forma segura a molts d'aquests barris, no? Diguem, clar, fins ara s'han creat els carrils bici més propers al centre, ara s'ha creat l'anella verda, que d'alguna manera facilita que et puguis creuar el centre sense haver de passar tant pels carrils de vianants i donar... Però, doncs, per exemple, si vols anar a Vall d'Oreig, vols anar a la Floresta, realment, allò és terra de ningú, no? Llavors, jo crec que ja va sent hora de que s'abordi aquest tema, també. Tenint en compte, també són que ara barris, en general, hi ha molt espai urbà, diguem, i hi ha molt d'asfalt que és problemàtic, no? O sigui, l'accés d'asfalt moltes vegades l'únic que provoca és un excés de velocitat que acaba resultant en un problema de seguretat, no? Llavors, hem de reorientar aquest asfalt no només perquè les bicicletes hi puguin anar, sinó perquè els propis automobilistes i tots els veïns en general visquin més segurs i més tranquils, no? Sí. Jo sí puc afegir també la dada d'aquesta enquesta que heu fet en Sant Cugat. Definitivament, la bicicleta per dècades i segles ha sigut un mitjà de transport alliberador per les dones, no? En molts aspectes de la història, no? I sí, això és comú en molts territoris, que com que, sobretot si és una bicicleta, no?, que aparques a casa, no?, que et porta de destí a destí, ben bé de porta a porta de casa, això també amb moltes feines que hem fet a través de marxes exploratòries en diferents municipis de Catalunya, on analitzem la percepció de seguretat, sobretot tornant a la nit moltes vegades, en el marc també a vegades de protocols d'agressions masclistes en l'àmbit d'oci i espai públic, les dones expliquen que anar amb bicicleta és una alternativa, no? Que et dona, bueno, et dona autonomia, llibertat, rapidesa, que a més és barato. Si tens una bicicleta, una vegada la tens, no?, el cost després de manteniment no és tan car com d'altres vehicles. I bueno, i a més és saludable i és una pràctica ecològica, no? Llavors, això és un tema que surt molt i que, evidentment, i totalment d'acord, ojalà que poguéssim canviar la prioritat d'aquests carrers, no? Fer una xarxa que connectés municipis a nivell metropolità. Crec que s'està treballant per això i el que espero és que els municipis, no?, de tota l'àrea metropolitana li donin el suport, no? Mm-hmm. Jo vull fer un parell de punts aquí, amb temes que han sortit. En primer lloc, sí que és veritat que tenim, especialment a la zona de Mirassol, aquelles zones 30, no?, que potser no sé si estan acabant de funcionar, perquè, bueno, també era veritat que fins ara, ara també s'està expandint aquesta zona 30, no?, i també el fet, doncs, que sigui més, bueno, el conjunt de la ciutat, que vagi reduint la seva velocitat, també esperem que ajudi. I, per tant, bueno, és veritat que no hi ha carrils bicicleta específica en molts d'aquests barris, no? Però sí, bueno, sí, per arribar-hi, però no en cadascun dels carrers, però sí que en general, doncs, són zones que estan intentant ser mitjanament pacificades, malgrat que certament hi ha camp de millora, eh? I pel que dèieu també de la connectivitat amb els barris, no?, que em consta també que des de la mobilitat s'hi està treballant intensament i s'està treballant intensament, en primer lloc, amb la connectivitat entre el centre i Vall d'Oreix, no?, que aquesta és una solució mitjanament fàcil i que, bueno, mitjanament fàcil dins de tot plegat, però vull dir que és mitjanament ràpida de poder executar i també, doncs, de poder acabar, doncs, aquesta connectivitat, aquest tram, diguem-ne, que quedava pendent aquest primer tram entre el que és l'hipòdrom famós, no?, i també Sant Cugat, no?, per també començar a vertebrar aquesta línia amb Rubí. Per tant, aquests temes sí que estan oberts, n'hi ha d'altres, eh?, però aquests una mica com a temes que estan sobre la taula i que també esperem poder veure ben aviat. Mm-hmm. I quan el que deies, Sara, de les zones més residencials de Sant Cugat, jo crec que aquí també hi hauria una oportunitat per densificar una mica més aquelles zones, no? I, de fet, en benefici de tothom. Moltes vegades el que passa és que són parcel·les que tenen cases, acaben allotjant habitatges relativament grans per famílies que cada cop són més petites, no? Potser fa 40 anys, quan es va fer aquesta planificació, es pensava en la família, el pare, la mare i els nens, però ara cada cop, doncs, hi ha gent que se separa o gent que es fa gran i vol seguir vivint a casa i no vol, igual voldria, doncs, treure un rendiment d'aquesta casa que és tan gran i que no necessita, doncs igual, doncs, per exemple, si aquests habitatges es poguessin ampliar o es poguessin dividir, poguessin viure dues famílies, moltes vegades seria una solució més òptima, no?
I llavors aquí hi ha un tema urbanístic que actualment no ho permet, de fet ho prohibeix explícitament, sí. Llavors jo crec que aquí seria una bona iniciativa intentar flexibilitzar aquest aspecte, no? Sí, superimportant, no? Per repensar també les urbanitzacions, no? I que pugui haver també altres serveis, també en la mateixa, no? Pues des d'un comerç, no? A més relació amb els equipaments, no? Bueno, coses que facilitarien la vida quotidiana de les persones que viuen en aquests barris, no? Bueno, i vinculat també amb un problema que no hem mencionat, però que és bastant important a Sant Cugat, que és el de l'emergència habitacional que patim, no? Vull dir que també és un tema que s'està treballant des d'urbanisme i esperem també poder desencallar alguna cosa també. Portem una estona parlant de bicis, sobretot, i ens falta entrar al paquet de l'autobús, però introduïsc un últim comentari que ens han fet l'assemblea de la bici i després passem a parlar d'autobús, que és aquest que, de fet, encara que ho parlen en termes de bicicleta, és comú a tota la mobilitat, no? Que és aquesta idea de la ciutat dels 15 minuts, de crear centralitats i que en lloc d'anar tots al centre i haver de fer grans desplaçaments per anar a comprar, poder tindre nodes, no? Arreu de la ciutat. Sant Cugat té algun cas, el cas de l'estació de Mirasol, per exemple, no? o de Volpelleres, però segurament aquests barris més extensos, ja pensant en Valldoreix o la part de Mirasol més llunyana a l'estació, no? Segurament és un repte pendent que tenim també. És un repte, i a més això té molt a veure amb la sostenibilitat, també d'intentar reduir, no? La sostenibilitat, la mobilitat del futur, crec que serà més acotada, no? menys de menys quilòmetres, que dèiem abans, i per tant aquesta necessitat d'intentar un cabí tot, doncs, més a prop, no? Aquest és un tema també que tenim sobre la taula. Jo penso que tots estem d'acord. El que passa que, bueno, implica canvis urbanístics importants, implica generar i construir aquestes noves centralitats. Recentment s'ha presentat el cas, no? la proposta de Regull Centre, que va una mica en aquesta línia. És veritat que toca molt al centre de Sant Cugat, però que dins d'això sí que és veritat que és una zona una mica que quedava a l'esquena de la ciutat, no? I que una mica la idea vindria a ser aquesta, d'una parcel·la que quedava molt a les afores, no molt a les afores, però sí una mica ja allunyada del que vindria a ser el que tots entenem pel centre de la ciutat, intentant-hi generar allà, doncs, un node, un pol, diguem-ne, que pugui servir, doncs, això, per dotar també de servei a part d'aquella zona. Propostes així, també amb aparcaments de bicicletes, que també s'estan treballant a la zona de, no, de Mirasol, etcètera, i amb algun petit nou desenvolupament que encara queda pendent a Sant Cugat, no? Tot el que podria ser, doncs, la part darrere de Can Mates, etcètera, no? Queda claríssim que això s'ha de fer amb aquestes noves centralitats, intentant densificar al màxim el que ja tenim construït, no? O sigui, a la Floresta encara es pogués, doncs acabar de generar una mica més de nucli, no? Una mica més d'espai, doncs, on anar a comprar, etc. Doncs jo penso que seria molt, molt, molt òptim. Potser Valldoreix és el més complicat de tot plegat, també perquè ja sabeu que hi ha una altra administració pel mig, no? Que també hi té més a dir, i certament està més lluny potser d'això, perquè sí que és veritat que té una certa abundància de comerç, etc. Però potser no està ubicada d'una manera, diguem-ne, gaire central, sinó que està més repartida pel conjunt del barri. Permet-me fer ara de periodista, diguem. Ara que comentaves el Regull Centre, és evident que hi ha moltes crítiques i no entrarem a totes, però sí que te'n faig esment a una, que és precisament la mirada des d'un punt de vista ecològic per la quantitat d'aparcament, no? que està previst fer i que, de fet, és una preocupació perquè tampoc hi ha cap estació a prop, no? Per tant, és una centralitat que no és ben bé la centralitat com la de Mirasol o Volpelleres, que comentàvem abans. No, no, d'acord. El tema de l'aparcament a l'àrea metropolitana, no sé si és el conjunt del país, ve molt reglat també per la legislació vigent. I és que per tants edificis, doncs, hi has de fer tants aparcaments i per tants metres de superfície comercial, no? També em consta que s'ha d'incloure també un número d'aparcament. El que passa que és veritat que aquest aparcament es pot destinar, no?, a diversos usos. De vegades a l'aparcament hi pots aparcar altres coses que no siguin cotxes, no? Això també
també és un tema que ens hi trobem, però certament venim estem bastant lligats de mans i peus per aquestes obligacions, diguem-ne, legislatives. Per la legislació. No? Sí, bueno, estic pensant, no? És que és com el construir un habitatge, no? La legislació continua obligant-te a construir habitatges amb certs metres quadrats d'aparcament per cotxe. I no sé com està el tema dels habitatges tant públics com de sol privat a Sant Cugat, si hi ha una normativa local, per exemple, que obligui els habitatges de tenir també uns metres quadrats per bicicleta, per exemple, no? O per altres mitjans de mobilitat sostenible. Jo el cas que conec a Barcelona, per exemple, amb els edificis públics no es compleix, inclús que hi hagi la normativa. No? Llavors, bueno, és també lluitar contra aquesta normativa, no? que en la construcció de l'habitatge als territoris, que encara obliga a certes coses estàndards, no? Que potser cal que anem revisant, no? També amb els nous models de mobilitat. Sí. No? A Reguix Centre hi haurà aparcaments per bicicletes? Pels veïns? Estem convençuts que n'hi haurà. De fet, ara estem fent aquest nou... Sabeu que tenim en marxa una promoció, no? d'habitatges, de fet, a l'altra banda de la ciutat, el que era l'antiga cimentera, no? I allà és habitatge, doncs, per... bé, que no és dotacional, és habitatge HTO, diguem-ne, públic, però no només per joves, sinó obert a tothom. En tot cas, que sí que aquí ja s'hi estan incloent, doncs, dos aparcaments de bicicletes per habitatge, que, bé, és un principi que fins ara, doncs no tots els habitatges públics que s'estaven construint a Sant Cugat doncs incloïen, no? I aquest sí que ja ho té present. Per tant, també d'anar incorporant al conjunt d'habitatges que estem, bueno, que estem construint. Deixem aquí el paquet bicicleta i entrem directament, perquè tenim diverses peticions de que parlem d'autobusos, no? De transport urbà. Aquest mateix. La mirada, no? De com posem la mirada feminista sobre la xarxa de transport urbà i l'ús que se'n fa. De fet, segurament és especialment paradigmàtic el cas de Valldoreix, on gran part de les usuàries que utilitzen el transport públic de Valldoreix són treballadores de la llar que necessiten, bueno, una bona connexió i uns horaris que s'ajusten al seu horari laboral. Mm-hmm. De fet, hi ha alguns dels trets de les xarxes de bus que són interessants per a tothom, no? Diguem, el fet que les línies siguin directes, que siguin ràpides, que siguin fàcils d'entendre, que puguis transbordar sense penalització. Tots aquests són atributs que jo diria que tenen un benefici bastant per a tothom, no? Dit això, sí que hi ha punts on quan dissenyem la nova xarxa haurem de fixar-nos-hi, no? Per exemple, un tema molt concret és com reparteixes els recursos entre les hores punta i les hores vall, no? Per exemple, actualment a Sant Cugat hi ha un reforç important de moltes línies amb hora punta i després amb hora vall, realment, si vols agafar certes línies, tens un servei en ocasions extremadament precari. Diguem, hi ha algunes línies, algunes branques de la línia 7 igual passen cada hora, no? Llavors, amb un tipus de mobilitat més ocupacional, segurament, i més masculina, com deia Sara, potser l'hora punta és més important, però també hem d'assegurar que a l'hora vall doncs, el servei segueix sent usable, no? I més per aquest tipus de recorregut una mica més curt, que a vegades cobreix, diguem, diferents punts, la freqüència és bona, ha de ser bona, no? Perquè si no, realment, per fer un recorregut curt, esperar l'autobús mitja hora segurament ja no et val la pena, no? També jo crec que, per exemple, quan s'adquireixi nou material, entenc, Alba, que és l'adquisició de nou material, doncs és una cosa que està una mica pendent de fer un nou conveni, doncs hauria, el que comentaves, no? De tenir, diguem, quan puges a l'autobús hi hauria d'haver espai per poder picar la targeta, doncs encara que vagis acompanyat, no? Que a vegades hi ha aquells espais tan estrets allà que no sé, jo recordo, bueno, quan estava amb els nens petits a Barcelona viatjàvem molt amb autobús i doncs clar, tu puges i els nens es mouen i tu has de fer encara, has de picar, doncs has de tenir un espai per poder-ho fer amb comoditat, poder vigilar els nens també, no? Llavors jo crec que això s'ha de tenir en compte també quan es dissenyi la xarxa. I per últim, una cosa que diguem, a vegades m'ha fet gràcia, Sara, comentaves que es dissenyava el transport públic una mica, les infraestructures, molt des del punt de vista de l'enginyeria,
Jo crec que és cert, no? Jo crec que, per exemple, doncs, a vegades igual has de triar entre posar una parada en el punt que queda més a prop, segons no sé quina mètrica, respecte a posar-ho en un punt que sigui més concorregut i més segur, no? Mm-hmm. Llavors, jo crec que el repte que tenim és, quan dissenyem aquesta xarxa, poder incorporar totes aquestes mirades i fer-la de que sigui atractiva i segura per tothom. Sí, jo tinc una pregunta, si teniu algun... Jo entenia que hi havia alguna experiència d'abús a demanda amb alguns barris de Sant Cugat, i també és com, sí, saber com funciona això, no? Perquè també amb això que dieu, no? De les hores vall, que pot ser una de les respostes, no? Tenir un bus que funciona a través d'una app. Bueno, ara l'Àngels explica, l'Àngels, que l'app de transport no és fiable i els panels d'esperes de moltes... buses moltes vegades no funcionen. Vale. Bueno, això precisament, no? O sigui, com funciona, si funciona a través d'una app, si funciona a través d'un telèfon. Tot això que comenta l'Àngeles també és com molt important, no? I alguna altra persona parlava de les parades d'autobús, de quin tipus de parades són, si són equipades, si tenen un banc per seure, si tenen marquesines, si són transparents, si estan il·luminades, on estan ubicades, no? En relació a què. Tots aquests elements són importants. Però de cara al tema aquest de... no, de que com es medeix moltes vegades les línies de bus, que es medeix en termes, no, de si són rendibles també, no, i sempre hi ha aquest debat, no, doncs saber una mica del bus a demanda, de com és aquesta experiència. El fet del bus a demanda el tenim, està funcionant en dos barris dels més perifèrics que tenim, no, a les Planes i a la Floresta. I certament tenim algun inconvenient, perquè són barris que algunes zones dels barris, doncs, tenen problemes de connectivitat i d'internet, etc. Per tant, no sempre funciona la tecnologia, però allà on funciona, els usuaris estan, totes les usuàries, n'estan molt contentes, malgrat que tenim un problema també amb aquests autobusos, que és que no només no estan adaptats per portar-hi carrets i carros. I aleshores, això és un problema amb què es troben les usuàries, no? Molt sovint, i que ens repeteixen amb freqüència, no? Que són, bueno, són busos petits, cosa que té sentit, no? Perquè certament no desplaça grans quantitats de persones, però són estrets, i això és un tema que cal mirar. Pel que fa al que deies, Martí, deies, ostres, els autobusos, alguns es canviaran amb el canvi de contracte. De fet, alguns els haurem de canviar abans i tot, arrel de l'entrada en vigor de la zona de baixes emissions. Nosaltres mateixos ens hem posat la soga al coll, no? Ens hem forçat a fer això, i per tant ho haurem de fer segurament en alguns casos fins i tot una mica abans. I sí, no sé si hi havia... Sostenibles i accessibles. Han de ser sostenibles i accessibles. No, i el tema de la... Perquè precisament suposo que el tema del bus a demanda el fa servir sobretot gent gran, no? Que té també problemes de mobilitat, que a vegades, bueno, que no, agafen carros de la compra, que són dones, bueno, per experiències en altres territoris, no? De les marxes exploratòries que van fer a Sant Cugat també sortia, no? L'ús de les Planes i la Floresta, no? Llavors, que és imprescindible que sigui accessible, no? Perquè puguin pujar no només persones amb diversitat funcional, sinó també amb el que deies, no? Amb cotxets, amb carros de la compra, etc., amb caminadors, amb bastó, etc. Sí. I llavors el que deu també de les marquesines, també és un tema que és molt recurrent, que es demana molt de canviar-les, no? d'equipar-les, amb un banc, amb una mínima il·luminació, amb una cobertura, no? Etc. I això també estem pendents de poder-ne instal·lar, de poder fer algun canvi, no? D'algunes que potser, bueno... Sí. He vist un comentari de l'Àngeles fa un moment que es referia, diguem, a la tecnologia. Realment aquí la tecnologia, bueno, jo crec que també té... pots interpretar una mica en clau de gènere, no? O sigui, al final, que l'aplicació mòbil sigui fiable, que et digui a quina hora arribarà l'autobús, aquesta predictibilitat del sistema és important. Jo crec que és encara més important per les dones, sobretot a certa hora, no? És a dir, jo, si és una zona relativament solitària, doncs segurament vull arribar a la parada just una estoneta abans que arribi l'autobús, no molt més abans, no? I certament l'aplicació de la ciutat no funciona massa bé, els panells a vegades tampoc. De fet, hi ha zones com el polígon Can Sant Joan on simplement saber quina hora surt l'autobús anant a la marquesina és impossible, diguem. És que no es pot, eh? Vull dir, vas allà i no et diu res, només et diu l'hora de sortida de Can Sant Joan, però no et diu l'hora que passa per aquesta parada, no? Llavors, tot el tema d'informació a l'usuari jo crec que s'haurà d'anar millorant. Sé que és difícil, però també és clau, no?
aquí hi ha dues aplicacions o hi ha dos sistemes d'informació. Eh? Un és el cas específic del bus a demanda, que funciona amb una aplicació pròpia i amb un sistema propi. I llavors, i a part, hi ha el sistema de l'autobús, que certament no? hi ha bastantes... Bueno, hi ha bastants problemes també d'informàtics com apuntes. Uh-huh. Faig un parell de punts perquè no ens n'anem de temps, que encara hi ha alguns temes sobre la taula. D'una banda, una de les coses que esteu comentant abans, la que feia referència sobre el canvi d'alguns dels vehicles d'autobús abans de renovar el contracte, això és una cosa que m'he explicat precisament en el marc del Focus, no? Perquè el propi José Gallardo, que és el regidor de mobilitat, explicava que alguns o bastants dels autobusos que tenim ara a Sant Cugat no compleixen les restriccions de la zona baixes emissions, que entra en vigor, de fet, demà. El que passa és que els autobusos tenen una moratòria d'un any. I, de fet, també he vist un comentari per aquí, que ara no l'hem punxat, però no passa res, el que l'Assemblea de la Bici feia la broma de que els autobusos no passarien la ITV. Més enllà d'això, també sobre el que dèiem de com estan equipades el transport públic, especialment les parades, heu vist abans que punxàvem un comentari del Ferran Margineda, que demanava aquesta mirada de gènere, i també comentava l'Àngeles Santos, a veure si el podem punxar, Clara, que les últimes marquesines que s'han instal·lat, encara que sí que són cobertes, quan plou és com si no ho estigueren. Per tant, hem de parlar també a nivell d'infraestructura, tant general, com seria el que apunta Àngeles, com a nivell de perspectiva feminista. Sí, bueno, és que a vegades també el tema de les parades en alguns territoris no se li dona en alguns territoris s'ha desenvolupat una mica més, en altres no, i és un aspecte, com tal com comentava el Martí també, superimportant, no? Vull dir, hi ha d'haver informació actualitzada, si pot ser analògica, no? Digital, amb una pantalla actualitzada que, bueno, que això amb el GPS de l'autobús, no? es pot estar molt actualitzada, que complementi també l'aplicació de mòbil, perquè no tothom, encara tenim una bretxa digital, no? I que no tothom vol dependre del mòbil, no? o és tan hàbil, no? I després, doncs com és aquesta parada? A vegades hi ha, no sé, les diferents parades dels diferents barris de Sant Cugat, però estic segura que, igual que en molts territoris, també hi ha parades on no hi ha ni parada, o sigui, com a molt deu haver un pal, no? D'allà és el bus, o potser la gent sap que allò és la parada, no? Llavors, com anar millorant tots aquests espais, no? Perquè, com diu l'Àngeles, siguin espais on si plou també puguis estar curta, vull dir, hi ha models de marquesines, no? Que et protegeixen de la pluja, que són transparents, que tenen il·luminació a dintre, no? En algunes parades, per exemple, el sistema de TMB ja ho està generalitzant a dintre de les seves parades, no? Que no depengui la il·luminació de la farola del costat, sinó que siguin marquesines que tinguin il·luminació, que tinguin informació. I bueno, inclús, mentre no acabem amb les violències que encara vivim, ojalà no haguéssim de recórrer aquestes coses, però inclús que pugui haver un sistema que tu puguis apretar un botó d'informació o d'ajuda, si són, per exemple, paraules molt aïllades en certs territoris, no? Per incrementar la percepció de seguretat. O on te les col·loquem, no? Com deia el Martí, també en relació, pues, depenent de quins barris, en relació a un petit comerç o a un equipament, o més a prop de certes cases, si aquestes cases tenen una relació visual amb la parada. Tot això són elements importantíssims que també farà que les persones agafin més el transport públic, no? Si no tenim aquests elements, doncs la gent també són elements que dissuadeixen el fet de que puguis agafar el transport públic, no? I això és important en tots els aspectes, en el transport públic, amb la bicicleta, necessitem infraestructura, no? per poder sentir-nos còmodes i segures, no? Anant en bicicleta, caminant, etc. Això és un fet que és molt curiós perquè segurament en proporció on s'utilitzen més aquests autobusos i aquestes bueno, i aquestes marquesines, no? Segurament siguin aquests barris més aïllats, no? Sobretot perquè, bueno, estan més lluny de moltes coses i l'utilitzen més. I tanmateix, no disposen de les marquesines més millors adequades, sinó que moltes vegades acaben disposant, doncs, de marquesines reaprofitades de quan s'han canviat d'altres llocs, no? Dels centres, etc. No? I certament és curiós perquè segurament en proporció
tenen molt més ús aquests barris que no pas al centre. Això també convida a reflexió. També per un tema de territorialització, no? D'on històricament, no? Que això passa a molts llocs, on s'ha posat més la inversió, no? Per la història política o per la història dels barris, no? Que a vegades ens centrem molt en els centres i no en les perifèries, no? Però que és molt comú també al llarg del territori. Sí, tot i que és veritat que... És veritat que els barris, en proporció, s'inverteixen molts més diners per càpita que el centre, no? Perquè certament tota l'extensió de xarxa viària, etc. Vull dir que no sé si molt ben finançats, però que certament es fa molta inversió als barris. Però sí que és veritat que amb aquestes coses, no? Que precisament sí que marcaria la diferència en aquest cas, ostres, potser no caldria tant algunes altres coses i aquí sí que posaré més l'accent, no? Aquest comentari del Ferran Margineda crec que és molt apropiat, no? O sigui, estic d'acord amb el que diu, no? El bus a demanda és per un tipus, un particular territori, no? O sigui, no, perquè ara no funcioni en un lloc, funcioni en un lloc no vol dir que tot arreu ha de ser bus a demanda. Jo crec que també, no? Que els llocs on hi ha un volum de gent, no? El que s'ha de fer és, com deia el Martí, augmentar la freqüència amb les hores que no funciona bé, no? Al final és diversificar i adaptar, no? El tipus d'abusos a cada especificitat del territori i a cada barri, que és el complicat. Vull dir, no vol dir que sigui fàcil, que és la complexitat del sistema, però per això és molt important també estudiar, no? Detingudament qui són les persones usuàries i l'ús que en fan. Sí, també és cert, estic d'acord. El que passa és que també, per exemple, en el cas de Sant Cugat, on d'alguna manera el transport públic, jo diria que gairebé s'ha fet a mida dels usuaris que hi havia, que era gent gran, dones, també d'alguna manera això pot dissuadir un públic una mica més ampli i més variat, una mica més heterogeni, no? Llavors hem de trobar l'equilibri una mica entre les dues coses, no? Per exemple, quan vam començar a dissenyar la xarxa, diguem, des de l'Ajuntament ens deien, clar, però és que totes les línies han de passar pel CAP, perquè, clar, això ho hem fet per la gent gran, no? I llavors, quan comences a mirar la xarxa, t'adones que, de fet, és pràcticament impossible. És a dir, si vols que totes les línies, a més el CAP, primer perquè hi ha molts CAPs de Sant Cugat i després perquè, en concret, el CAP La Mina està en un punt d'un accés bastant complicat, no? Llavors, d'alguna manera has de trobar un equilibri entre seguir oferint un bon servei a la gent que ja l'està fent servir, diguem que no notin, que d'alguna manera vegin que la nova xarxa els segueix oferint uns avantatges similars, però també hem d'habilitar a la xarxa perquè pugui atreure gent que ara no l'està fent servir, no? Uh-huh. Tots aquests canvis de moment vital, que d'alguna manera, a mesura que la gent vagi canviant de moment vital, vegi que aquesta xarxa de bus és el que necessita, no? Llavors, però és difícil, i de fet, a la perspectiva de gènere, de fet, això ho complica una mica més, no? El que comentaves, no? Amb quin punt deixes d'oferir el servei a la demanda i passes a oferir una línia regular, no? Diguem, si tu et mires l'hora punta, segurament la línia regular és el que necessites, perquè és l'única manera de transportar molta gent al mateix lloc en el mateix moment, no? Però si et mires amb una, diguem, si valores o vols donar una prioritat al transport amb hora avall, un transport més no tan ocupacional, doncs igual prioritzaries l'ús de la demanda, no? On poses aquesta frontera? Doncs, bueno, jo crec que s'haurà de tenir tot en compte. Sobretot és important que en parlem, no? Perquè històricament han estat debats doncs, en què no s'hi ha convidat a grans, no? Això ho he pogut avançar al principi, que han estat doncs, molt tancats, amb uns perfils molt concrets, no? Només n'han participat uns perfils molt concrets i certament és important, bueno, que en parlem tots plegats, aquesta taula sí. Que porta també, no? Perquè ens ajuda a avançar, no? Amb coses. Mira, ara que ho comentes, Alba, això sí que jo crec que m'agradaria fer-te una petició i és que, diguem, quan es dissenyi la nova xarxa de bus, jo crec que hi hauria d'haver un cert procés participatiu, diguem, no? Les últimes vegades que vam parlar amb l'Ajuntament no estava molt clar, eh? No ens va semblar clar. De fet, nosaltres vam anar... Clar, a veure, nosaltres no... Hem presentat uns conceptes de xarxa, però que no són ni necessàriament ni la millor versió ni la versió final, no? Però les últimes converses que vàrem tenir, en concret amb el Víctor Martínez i l'Albert Moratet, una mica van dir, ens agrada molt això que esteu presentant, ja ho tirem endavant. No? I dic, però bueno, si hem vingut aquí per parlar-ho, no? I jo crec que, en fi, jo crec que
pot ser un procés interessant també a nivell de ciutat on tothom pugui participar i, en concret, a vegades en els processos participatius hi ha molts homes i a veure si en aquest cas aconseguíssim que hi hagués una mica de tot, no? De diferents tipus de ciutadans. Sí, sobretot seria interessant, potser no obrir-lo a tota la ciutadania, no? Perquè potser pot ser complex, no? No ho sé, però sobretot seria interessant poder tenir el màxim de mirades possibles. Sí, sí, no sé com s'ha de fer, però vull dir que no sigui un procés purament tècnic, sinó que d'alguna manera es permetin alguns canals de participació. Totalment d'acord amb el Martí, en el sentit de que això també, perdoneu, veieu que estic a l'habitació de jugar a les meves filles, els divendres a la tarda són així. Haig de trobar l'espai, per això aquest espai tan raro. Jo crec que això és un pas endavant també en com analitzem la mobilitat, no? Que moltes vegades s'ha analitzat o s'ha decidit en relació amb dades tècniques, amb recomanacions tècniques, no? Basades en unes dades quantitatives, a vegades no mateix ni de les persones usuàries. Els plans de mobilitat urbana sostenible, moltes vegades les diagnosis és que no es fan sobre les persones usuàries, es fan sobre la infraestructura. Són tremendes. Són tremendes. Ara hi ha municipis que comencen a fer processos participatius, però el procés participatiu ha de tenir una perspectiva de gènere i interseccional, no? Ha d'incloure la diversitat de persones, no? Mm-hmm. Algú ho deia, no? De 8 a 80. Jo diria que de 0 a 100, no? Com les joguines que diu de certa edat fins a 100, no? O sigui, hem d'incloure la diversitat i hem d'incloure dades qualitatives, no? Perquè no només els números i els grans percentatges han de guiar les decisions de planificació. I jo sé que això a vegades a les persones polítiques els explota el cap, no? Perquè, clar, no? has de governar o fer política pública per la majoria, però què passa per les persones que no entren dintre d'aquesta majoria? Sí. Persones amb diversitat funcional, persones en època de criança, persones joves, no? Que les joves també són les grans oblidades en moltes franges horàries. Igual volen sortir de nit i ara no hi ha autobús nocturn, no? Si surts de la discoteca a teatre, com tornes a casa? Exacte. La resposta és molt clara, eh? Hi ha els pares que van allà amb el cotxe i es desperten a les 3 de la matinada i fan el taxi, diguem, no? El que passa és que una cosa que s'ha fet molt és anar fraccionant les problemàtiques, no? I clar, si ho anem fraccionant, doncs clar, no, res és important i només n'hi ha una, no? D'important. Però amb el tema de les diversitats funcionals és una cosa que, al cap i a la fi, es tracta d'incloure-hi a tothom, no? I això no resta absolutament a ningú i, al contrari, segurament una cosa que sigui inclusiva, doncs per algú amb problemes de mobilitat serà inclusiva per algú que porti un cotxet i serà inclusiva per algú... No, sí, bueno, sí, no, eh? A vegades el que ens estem trobant, diguem, a l'hora de dissenyar una xarxa hi ha com dos coses que van oposades i que has de triar, no pots tenir les dues coses alhora, no? Moltes vegades és la cobertura territorial, és a dir, lo a prop que estic de poso la parada de la porta dels veïns i, per altra banda, la freqüència de l'autobús, no? Diguem, si poso parades per tot arreu, els autobusos acaben passant cada mitja hora o cada una hora. Si jo concentro els recursos en un número una mica menor de línies i faig que la gent camini, per exemple, 100 metres més fins a la parada, llavors puc tenir autobusos que passen molt més sovint, que són molt més fiables, que si un autobús el perdo o s'espatlla, en vindrà un altre després. Llavors, en aquest sentit, a vegades, a nivell de... Aquí haurem de decidir una mica, no? O fins i tot igual hi haurà d'haver, no sé, per exemple, a Barcelona hi ha la xarxa principal, que és la xarxa ortogonal, que d'alguna manera és una xarxa d'altes prestacions, ràpida, amb les línies bastant separades, i a vegades està complementada per un bus de barri, que també podria ser un bus de la demanda, que intenta cobrir les necessitats que l'altra xarxa no cobreix, no? Per exemple, en el cas de Barcelona, doncs, en barris amb orografia complicada, o barris, doncs, a Ciutat Vella, amb carrers estrets, doncs, ja no passa un autobús gran, però passa l'autobús petit, no? Llavors, jo crec que igual a Sant Cugat podria ser que acabéssim amb com una xarxa amb dos nivells, no?, jerarquitzada, i que d'alguna manera que la xarxa de bus a demanda pugui cobrir aquest tipus de necessitats sense impactar la usabilitat o la llegibilitat de la xarxa principal. Doncs si es permeteu... Perdoneu que he pagat aquí el... Però bueno, jo crec que és interessant. No, si em permeteu, com tenim tot just un quart d'hora, hi ha un parell de comentaris que sí que m'agradaria introduir, que potser era més difícil d'encaixar dels que ha anat fent la gent
durant la conversa que hem tingut, que era més difícil d'encaixar el que hem parlat fins ara, m'agradaria introduir un dels temes que vos vaig proposar i que encara no n'hem parlat i després els comentaris que ens dona temps dels que no hem tingut temps de tractar tampoc. I és aquesta mirada que hi ha ara quan es parla de mobilitat sostenible des de certs sectors polítics i també empresarials, en què quan es parla de mobilitat sostenible s'està parlant de, sobretot de cotxe elèctric o mobilitat elèctrica, no? Bueno, com es relaciona això? Si és que és relacionable, és una alternativa real o en definitiva, quin és el paper que ha de jugar el cotxe elèctric, que evidentment és un pas endavant, però realment poden substituir el parc de cotxes que tenim per cotxe elèctric, que s'ha de compaginar d'alguna altra manera amb tot el que m'està parlant fins ara. No sé qui vol prendre el guant. Mira, jo amb això nosaltres som radicals, o sigui, anar cap a una mobilitat sostenible no és substituir el cotxe contaminant pel cotxe elèctric, és pensar en altres models de mobilitat, on que prioritzin el transport públic, el anar a peu, el anar amb bicicleta i aquest tipus de mobilitat, perquè el cotxe seguiran ocupant espai a la infraestructura, no? I a les ciutats, i si hem d'anar cap a una mobilitat més sostenible, li hem de treure espai al cotxe. Això no vol dir que en territoris on és molt difícil de solucionar això, evidentment s'ha d'anar cap a l'electrificació del vehicle. Però jo, si més no, nosaltres, des del nostre punt de vista, el que hauríem d'avançar és més cap a un canvi de modalitat, no? I no un canvi de vehicle, no? És que, de fet, és complicat que un objecte d'una tona que està un 98% del temps o un 96% del temps aturat sigui sostenible. O sigui, és complex, diguem-ne. El repte és gros. Aleshores, jo entenc que el cotxe elèctric pot tenir molt de sentit, sobretot si és usat en comunitat i, sobretot, doncs, si se li pot donar el màxim de temps de servei possible, no? Per tant, si en lloc d'estar el 98% o 96% del temps aparcat, doncs està funcionant com a mínim la meitat del dia, no? Doncs això segurament sigui molt més sostenible, no? Però passa que, per tant, aquest canvi, diguem-ne, del parc de cotxes que tenim avui en dia a un exactament igual, no? Com el que deia la Sara, elèctric, jo penso que en cap cas no pot ser l'alternativa. Evidentment, jo crec que els cotxes un gran invent, és una cosa que és molt útil, que segur que té moltes utilitats, però que ha de sortir, si més no, del centre de la mobilitat col·lectiva i en un lloc com l'àrea metropolitana de Barcelona, encara molt més que qualsevol altre lloc. Sí, de fet, el cotxe segueix sent cotxe, no? De fet una forma d'abordar-ho és el que a vegades s'anomena afegir punts de fricció, no? És a dir, hem de dissenyar la ciutat de forma que puguis anar amb cotxe si ho necessites, perquè el que està clar és que el transport públic o la bicicleta no cobrirà totes les necessitats de mobilitat, ni ara ni d'aquí 10 anys segurament, no? I, per tant, el cotxe seguirà tenint un paper i pot ser que sigui el cotxe elèctric, no? Però hem d'anar afegint punts de fricció de forma que anar amb cotxe no sigui precisament massa còmode, no? És a dir, has de poder anar amb cotxe, però has d'anar una mica amb la sensació d'estar com invitat una mica a tot arreu, no? Amb la qual cosa, diguem, en el cas de necessitat ho puguis fer servir, no sigui un drama, però d'alguna manera no sigui particularment invitant a fer-ho, no? I llavors, abans mencionava un exemple, no?, de l'accés d'asfalt, no? Si un carrer té molt d'asfalt i et dona la sensació que podràs córrer molt, que trobaràs aparcament amb molta facilitat, doncs això és un punt negatiu, no?, per tothom. De fet, per la pròpia persona que va en cotxe, que igual tindrà un accident, no? Llavors, jo crec que s'ha d'una mica, hem d'anar mirant la ciutat i anar mirant en quins punts. Per exemple, el cas de l'hipòdrom és per mi un exemple, no? És a dir, es podrà passar per l'hipòdrom? Sí. La gent amb cotxe? Sí, però serà una miqueta més lent, no? I a canvi guanyem seguretat per vianants i ciclistes, no? Aquest tipus d'actuacions les hem d'anar fent a tota la ciutat de forma que anar a portar els nens amb cotxe a l'escola acabi siguent 20 minuts en comptes de 15, i, per tant, serà més incòmode per qui els porta i tindràs més motivació, doncs, sobretot si crees una bona xarxa de bicicleta o de bus, perquè aquells nens acabin anant amb autobús, no? Llavors hem d'anar afegint aquests punts de fricció a la ciutat. Doncs, si ho sembla, introduïm a aquestes qüestions que fins ara no havíem parlat i, de fet, ara mateix l'Àngeles Santos, si podem punxar l'últim comentari que ha fet, reiterava una pregunta que de fet la dirigeix directament a l'Alba, no? Que és que què passa en aquelles persones que ara viuen o vivim, perquè jo també, dins de la zona de baixes emissions i que, bueno, que no tenen distintiu
ecològic, no? Al final també tenim un grau de dependència al cotxe que és difícil, no? Hi ha diversos elements aquí sobre la taula, no? Vull dir, hi ha diverses alternatives. La primera és la xarxa de jo desconec el cas de l'Àngeles, però així en general, la primera és que tenim una xarxa excel·lent de ferrocarril a la ciutat, no? Que en som molt conscients quan hem de baixar a Barcelona o si algun dia hem d'anar a la Universitat Autònoma o a Rubí, diguem-ne, però que per moure'ns a dins de la ciutat hi pensem poc. Aquesta és la primera cosa que ens pot ajudar, no? La segona és que jo desconec també els casos de l'Àngeles, però certament en casos d'urgència, en cas de necessitat, etc., doncs hi haurà fins a 10 permisos per accedir en aquest, o entrar i sortir d'aquesta zona de baixes emissions al llarg d'un any, no? A més, aquesta zona de baixes emissions sabeu que només funciona de 7 del matí a 8 del vespre en els dies feiners, per tant, els caps de setmana o fora d'aquest horari, doncs la mobilitat també per aquells cotxes que no tenen etiqueta és lliure, no? Per tant, fins i tot per aquelles persones doncs, que pateixen alguna malaltia crònica, que necessiten agafar el cotxe, bueno, és a dir, o que tenen problemes de mobilitat reduïda, etc., i que tenen, que ho tenen certificat, no? com a problemes de mobilitat reduïda, també la mobilitat també és lliure, independentment de si tenen o deixen de tenir etiqueta. Per tant, hi ha moltes casuístiques. Jo penso que és fa de mal respondre perquè certament hi ha diverses opcions. Una mica la idea és aquesta, que és certament aquelles persones que no tenen distintiu ecològic, no sé si és el distintiu ecològic, però en tot cas que no tinguin etiqueta, doncs certament no podran circular per defecte en aquest espai, en aquest marge horari. Doncs sembla que també estem parlant d'una zona mitjanament acotada, no?, d'aquests 4 quilòmetres quadrats i que, per tant, la mobilitat fora d'aquests 4 quilòmetres quadrats no queda afectada en cap cas i que hi ha aquests elements, no?, que ja teníem sobre la taula, com el tema del, bueno, que ja els hem comentat una mica. No sé si volem acotar més la pregunta o si es dona per mig resposta. Jo posar una mica... Puc posar una mica, o sigui, jo crec que això és prova de... que en moltes coses anem tard, no? O sigui, ens ha pillat la zona de baixes emissions, però encara tenim una xarxa de transport públic deficitari en la comunicació, en moltes comunicacions metropolitanes i ja no dir intermunicipals, no? Entre el municipi, en molts municipis. Llavors, a mi em fa por, sobretot per les persones, no? Que el cotxe és una necessitat, no? Perquè són de certa classe social que no es poden canviar el cotxe, perquè, clar, canviar-se el cotxe és un cost també molt important, no? Però que viuen en un territori que els hi pot ser difícil, no? Llavors, no és una defensa al cotxe, sinó és una crítica a que per estar en aquest moment de la zona de baixes emissions que és imprescindible, no? I que anem molt tard, necessitem seguir reforçant el transport públic. És que, i no sé, o sigui, jo no sé si s'estan fent aquests passos, no? Això, vull dir que n'hi ha, però que caldria, no? Realment fer inversions molt més grans de les que estan donant perquè realment això sigui possible. Només molt ràpid, eh? I és per això que quan l'hem implementat a Sant Cugat hem intentat ampliar doncs, aquells casos, no? Sobretot en rendes més baixes, de fins a quan permetíem doncs, excepció per aquells cotxes, no? d'aquestes persones que necessiten a diari. No? I l'hem augmentat substancialment fins a pensar que són 2,5 vegades al PIRMI, o com es digui. Sí. També s'ha de dir que això afecta, diguem, evidentment, hi ha gent que segur que està afectada, no? El cas que comentaves tu, Sara. També és cert que hi ha molta gent que sí que té el recurs per canviar-se el cotxe i d'alguna manera, també és un missatge, no?, de que si vas amb cotxe també ets una mica responsable de la contaminació que provoca, no? I si no estàs en un cas, diguem, de vulnerabilitat econòmica, doncs potser sí que és hora de canviar-se el cotxe i agafar-ne un que no contamini tant, no? O de canviar la manera de mobilitat, no? Segons també, com, també, evidentment. En aquest cas, canviar la manera de mobilitat. Però és una oportunitat d'or, però ostres. Sí, és el que comentava abans, no? És un punt on
diguem, tu vas fent, o sigui, no sé, quan anem al supermercat, cada dia no ens plantegem quina marca de suc de taronja comprem, no? Normalment sempre agafem el que ens agrada i ja està, no? Llavors jo passo una mica amb la mobilitat, no? I precisament la zona de baixes emissions és un punt on molta gent haurà de dir, ara què faig, no? Realment aquest cotxe que feia servir cada dia, igual, no sé, bueno, conec algun cas a mi que està en aquesta situació, eh? I s'està pensant, no? Segueixo com fins ara o provo alguna cosa diferent, no? Aprofitant que em veig obligat a prendre una decisió. Introduïm ara un altre comentari, el del Toni, a aquest. Fa referència, i de nou és de cara a l'Alba, sobre la mobilitat que pot generar aquesta proposta que hem tingut sobre la taula del Regull Centre. Una preocupació no només en els termes de si és mobilitat sostenible o no, sinó de col·lapse viari. Sí, no, és que la resposta una mica l'hem donat abans, això ho estem revisant exactament, per veure quin marge tenim de maniobra, però ens ve bastant donat per la legislació, això, de tants metres quadrats, no? tants habitatges, tants aparcaments, tants metres quadrats de equipament comercial, tants aparcaments. Certament això ho hem tornat a posar sobre la taula, ho estem tornant a revisar, diguem-ne, però certament a hores d'ara la situació és aquesta. Estem fent passos per intentar canviar tot allò que podem, que això ho desconec si podem fer canvis, però també, ja que parlem de mobilitat, fa cosa d'un any i n'hem parlat poc, vam canviar la política de mobilitat de l'Ajuntament de Sant Cugat, que és una cosa... Ara estem parlant molt de mobilitat de dia a dia, no sé si de cures o ocupacional, però sí de dia a dia. Però sabeu que això abans de la pandèmia es viatjava bastant, no? I just poc abans que comencés la pandèmia, doncs vam intentar canviar aquesta política de viatges i ara doncs hem establert doncs que per defecte també, i excepte doncs casos concrets, doncs que s'hagi de viatjar doncs preferentment amb tren i no amb avió fins a viatges en canvi doncs a l'estat espanyol i França, no? I per tant, aquests canvis en la mobilitat que també tenen un impacte en la quantitat de gasos d'efecte hivernacle emesos molt, molt, molt gros, doncs sí que ho vam poder canviar, no? Certament això dels aparcaments és un tema que estem revisant i que hem de veure doncs ben bé quin marge tenim, perquè sí que ens consta que la legislació dona una certa forquilla i que a Sant Cugat estem en la part grossa, en la part de ser generosos amb els cotxes, diguéssim. Per tant, hem de veure si això ho podem ajustar. I en tot cas, diguem, el que hem d'acord amb la, diguem, s'ha de donar l'accés necessari just només. Llavors, algú comentava, és que només hi ha un carril. Bueno, doncs igual és que és el que hi ha d'haver, un carril, no? I si surts de casa i al semàfor hi ha 10 cotxes en comptes d'un, doncs igual és una bona notícia, no? Perquè, en general, no per tu, però potser en aquell moment. Però com a comunitat hem d'aconseguir que puguis anar amb cotxe a tot arreu, però que no sigui particularment simpàtic, no? Llavors, jo crec que quan es dimensioni la vialitat de la zona, doncs s'ha de fer amb aquesta mentalitat, no? No ens dona temps a allargar gaire més el debat. Sí que volia punxar un últim comentari que ha fet fa una estona la Margarida a propòsit del que suposa la densitat de població. Planteja una preocupació en termes també d'augment de malalties, el que seria zones molt, molt poblades, no? I com afrontar-ho. Sé que és un debat molt ampli i des del Cugatenc prenem el compromís de seguir treballant aquest tema, més ara que s'ha generat en Sant Cugat un debat sobre la densitat. En qualsevol cas, no volia deixar passar el comentari i per si volíeu fer alguna resposta o alguna reflexió al respecte abans d'acabar de tancar el debat. No ho sé. Si mires les dades de la pandèmia a Catalunya, en general els pitjors punts no són les grans ciutats. O sigui, no, en algun cas pot ser així, però s'hauria de justificar que això realment és així. En tot cas, Sant Cugat no és una ciutat especialment densificada, diguéssim. Vaja, no em consta a mi així. Sí, i s'ha d'estudiar més per fer aquestes relacions de densitat amb malaltia, no necessàriament, no? Igual és al revés, eh? Igual en llocs molt rurals, on la gent va molt amb cotxe, tens més problemes de salut, no? Que en ciutats on la gent camina més i va més a peu. Doncs ho deixem aquí. Tenim el compromís d'acabar a les 8 i volem complir-lo, que si no les xerrades i els debats digitals es fan una mica llargs i pesats i també hem d'afavorir la conciliació de totes les persones que estem aquí. Així que moltes gràcies per haver participat tant a Sara, al Martí com a l'Alba.
Ha estat un plaer, la veritat és que m'ha passat el temps volant. També moltíssimes gràcies a tots els comentaris, n'han punxat uns quants, però han sigut moltíssims més que hem tingut al chat del YouTube. La taula rodona quedarà penjada al canal de YouTube del Cugatenc. També farem una petita notícia on posarem el vídeo per si la voleu recuperar en qualsevol moment. I tornant una mica al del principi, recordar una mica això, què és el Cugatenc, no? Un mitjà de comunicació local que treballa de forma assembleària, que ara mateix som dos periodistes treballant i que si podem seguir existint és gràcies a les persones subscrites i a les persones que s'impliquen en els diferents espais de participació que tenim. Així que si vos ha agradat això ja sabeu on seguir-nos, el cugatenc.cat, qualsevol dubte estem a la vostra disposició. I Alba, Martí i Sara, moltes gràcies, ha estat un plaer. A vosaltres. Moltes gràcies a vosaltres. Gràcies i fins al proper Focus. A reveure.